que quan s'analitza bé el model i es té present el marc jurídic que el Parlament de Catalunya doncs, va aprovar, entenem que se li reconeix la validesa del model. Per tant, entenem que es reconeix la validesa del model i que es garanteix amb ella els drets dels alumnes de Catalunya. I, per tant, és una victòria del Parlament de Catalunya, de que